Som al vuitè debat de l'estat de la nació barcelonista. Debats que portem fent des de fa ja bastants mesos, des del mes de maig passat, quan vam començar amb l'Albert Perrin i el Toni Freixa, exdirectius també del Barça. Avui tenim dues persones més vinculades molt estretament amb la Junta Directiva del Barça. Primer, l'Albert Vicens, vicepresident primer del Barça, vicepresident primer del Barça, durant 5 anys, 2003-2008. Què tal, Albert? Molt bé, bona tarda, perfecte. Encantats de tornar-te a sentir, ara feia anys que no et sentíem. Sí, mira, però jo sempre disposat a parlar del Barça. L'altre és l'Emili Rosó, directiu del Barça des del 2015 fins al 20, i el 20 durant uns mesos vicepresident institucional del club. Després parlarem també, et vas presentar com a precandidat a les eleccions. Què tal, Emili, com estàs? Molt bé. Amb ganes de parlar del Barça? Sempre. Que per cert, jo era vicepresident institucional i quan vaig estar pensant en bé, mira, coincidim perquè és una vicepresidència que té les seves complicacions. Sí, i tant. Bueno, després va venir, en el teu càrrec, va venir l'Albert Perrin com a vicepresident institucional, va ser-hi també el Carlos Vilarrubí, vull dir, persones de pes en el món català. Vosaltres dos per això marxeu en moments complicats, tots dos marxeu en moments complicats. L'Albert Vicens marxa després de la moció de censura del 2008, tu marxes després de l'esclat del Barça-Gate, quan teòricament se t'havia nomenat successor de Bartomeu i marxes per el cas del Barça-Gate. Hi ha molts moments de tensió en el Barça. Creieu que aquesta tensió permanent en què es viu el Barça es pot evitar d'alguna manera? Bé, jo aviam, tal com està organitzat el club, com està configurat i el sistema de societat, és difícil, perquè hi ha masses coses que es barregen. Es barreja l'esport, l'organització social, l'ambició, el poder, i es barreja tot, i no hi ha unes línies molt definides de com es constitueix això. No? Llavors, sobretot, les àrees de poder del Barça, que són moltes, no només són els directius, són els mitjans de comunicació, són els interessos de grups econòmics, són molt difuses i molt fàcils de ser sotmeses a pressions. Jo coincideixo plenament. Jo anomenaria el que s'anomena en genèric, no?, entorn, i el Barça està sotmès sempre a interessos diversos d'un entorn que per motius diversos poden tenir interessos en un moment donat que col·lisionin amb els que pot tenir la directiva del club. I al final potser és la grandesa del propi Barça que provoca això, que hi hagi tant interès de tants poders mediàtics, socials i econòmics per poder d'alguna manera influir o determinar determinades decisions que s'han de prendre en el club. No? En el teu cas, Albert, com vas gestionar tot el tema de la moció de censura? La moció de censura, jo interpreto, ara vist, és una versió personal meva, que la moció de censura és un punt d'inflexió del grup que havia guanyat el 2003, que encara segueix gestionant i ha gestionat el Barça durant aquests anys, perquè el resultat de la moció de censura és que hi ha una línia de la Junta que segueix i una altra que se'n va. I des del meu punt de vista, els que ens en vam anar, bona part dels que ens en vam anar, teníem una capacitat de gestió, o tenien una capacitat de gestió important, i aquesta gent, bàsicament, amb els executius que els ajudaven, s'han anat a fer el Manchester City. Segurament la moció de censura el que fa és fa que el Barça perdi una part de la seva intel·ligència, que es desplaça al City a convertir-lo en un club que en aquell moment devia ser el 21, el 22 o el 20 i pico del món, ser avui un dels dos o tres primers clubs del món. Jo crec que la moció de censura, el gran perjudici que té el Barça a la moció de censura és que perd una part de la capacitat de gestió que tenien els que van demitir. Jo no dic que els que van quedar o els que van vindre després ho fessin millor o pitjor. La realitat és que la gent que va dimitir o part de la gent que va dimitir se'n va anar
amb els seus executius al City. I tu allò com ho vas portar? Com ho vas gestionar personalment? Aquella no, és que les coses són molt complexes, perquè una cosa és el debat intern dins de la Junta, que és complicat, tampoc és senzill, suposo que ell em donarà la raó, perquè no sol és la moció de censura en si com t'afecta, sinó com dins de la Junta es viu la moció de censura i hi ha les diferents posicions. I això genera unes tensions internes a dins de la mateixa Junta que tampoc són gens agradables. És a dir, és un món que hi ha la moció de censura més les diferències internes dins de la Junta. I això, home, mai es viu gaire bé. Jo crec que la moció de censura com a sistema democràtic per controlar la gestió del Barça s'ha utilitzat malament, i que crec que justament el que hauríem que debatre és si podem seguir amb un model de club que està pensat per un club de socis que mantenen el club amb les seves aportacions a la compra d'abonaments i tiquets. Això avui en dia ha desaparegut. Això representa el 20% dels ingressos dels clubs. I, òbviament, hem d'adaptar, hem de trobar un sistema que permeti que el Barça no perdi un cert control per part dels seus associats, però que garanteixi que és competitiu i que té una gestió empresarial. D'això en parlarem ara, amb el model de gestió, el model de propietat, veure com són compatibles una cosa i l'altra, si s'ha de canviar un o s'ha de canviar l'altre. Però tu, ell hem explicat una mica com marxa per la moció de censura, tu marxes pel Barça Gate i marxes amb una decepció important, perquè estaves nomenat successor de Bartomeu. No, bueno, jo, sincerament, nosaltres vam muntar una junta que no era formalment una junta, que la vam fer un restaurant d'Aspi, que estava a Sant Joan d'Aspi, i en aquella reunió se li planteja al president la necessitat d'avançar les eleccions perquè el club està en una situació molt complexa. ¿Vale? L'opinió majoritària dels companys de junta directiva és fem-ho. En aquell moment el president Bartomeu em diu: escolta'm, però si ho fem així, i tu ets el candidat que recolzem, possiblement no guanyes. I jo li vaig dir: és que m'és igual. Crec que és el moment de parar. Perquè estàvem en una dinàmica molt complicada, no només pel Barça Gate. En general, la dinàmica econòmica del club tenia una deriva molt complexa. Estaven tancant exercicis amb resultats positius que venien de permutes de jugadors i de reversions de diners provisionats, però en realitat no hi havia cap entrada de caixa. És només un tema de valoració d'un actiu. No? Sí, els canvis aquells, Silesen Neto, Artur Pjanic... Però és que el Silesen Neto, dius: ostres, el Silesen és un... El Neto és un nou fitxatge, i amb el qual ja l'amortitzaré i puc revertir pues, tot el que he provisionat del fons de reversió del fitxatge del Silesen. Clar, al final dius: escolta'm, està molt bé, però és un moviment comptable que és un benefici que no genera caixa. I al final comences a tenir cada cop més tensions de tesoreria. Llavors, des del moment en què el Barça juga el partit a Liverpool, jo crec que s'entra en una dinàmica molt negativa. ¿Vale? I aquell dinar és un dinar on al propi president se li fa la reflexió de dir: escolta'm, creiem que, en general, creiem que estem en una dinàmica molt negativa i que potser seria molt convenient pel club, incloent el Barça Gate, seria molt convenient pel club. Escolta, tu no has de dimitir, només has de convocar eleccions. Convoques eleccions i el president Bartomeu, pues això ho va considerar que no era adient, però era l'opinió majoritària de tota la Junta. És a dir, no només la teva, quan diu que t'apartis no és per això, només. No, només no és la meva, sinó que de facto estàvem tots els membres de la Junta i per tant ho podríem convertir en una junta directiva, perquè el quòrum és absolut.
I de fet es podia fer perfectament. I en canvi el president va dir no, això no és una junta, això és un dinar i tal. Però vam parlar tots els directius i majoritàriament la idea, escolta'm, avançar les eleccions. No has de dimitir, senzillament, escolta, el teu període de 6 anys, doncs les curses un any i escaig i convoques ara eleccions. Jo crec que aquest és el punt més detonant, perquè al final el Barça Gate unifica una sèrie de problemes interns que té, que té el propi Barça en aquell moment. Teníem un problema d'una dinàmica d'inflació salarial en els propis jugadors. Bueno, ja ho veieu, teníem la plantilla més cara de tots els millors clubs. Sí, a dia d'avui encara s'estan pagant sous d'aquella època. Però és que inclús et feies plantejaments tan fàcils com dir, escolta'm, el Piqué o l'Alba. L'Alba és un bon lateral, però és el lateral millor pagat del món. La pregunta és el millor lateral del món? O el Piqué és el millor central del món? Jo no dic que no siguin grandíssims jugadors. La pregunta és, escolta, aquest salari ja no és un salari de mercat, tenen un salari. I amb aquesta dinàmica de pujada de salaris ens trobem en un model que acaba fent molt mal. El que fa molt mal de debò al Barça és el Covid, però perquè acabem en un model en què la subsistència del club depèn dels ingressos del mateix exercici. Necessites els ingressos de l'exercici per poder satisfer totes les despeses de l'exercici. Llavors, no has deixat, implementant aquest sistema, no has deixat capitalitzar el club. Llavors el club no té pràcticament res de reserva, especialment després del fitxatge de Griezmann, que ja et carregues tot el que et quedava. No, clar, ja es fa un factoring a més, perquè si no, no el pots pagar. Ja, però el poc que et quedava ho inverteixes aquí i no arribes, perquè a més, que també és un tema que a mi particularment em va resultar sorprenent, que pagues la clàusula de rescissió d'un jugador i acabes pagant un sobrepreu perquè resulta que havies parlat amb ell i dius, bueno, escolta'm, però això val 15 milions d'euros, perquè clar, aquí no tenim caixa. I no hi ha cap prova que ningú s'embutxaqués uns diners que no tocaven, no? Jo et dic una cosa, jo no tinc cap prova de que el president Bartomeu sigui poc honest. No tinc cap prova, I també et dic que a vegades sento por ahí que si el president Laporta fa no sé què i dius, escolta, si tens una prova, això ho has de denunciar, perquè és que si no, en aquest món és molt fàcil... No és molt fàcil acusar sense proves. Clar, sí, molt fàcil. Llavors, si no tens proves, jo crec que no és convenient acusar. Però què em molestava? Jo no parlo ara de si algú va fer alguna cosa. Jo el que estic dient és que el model econòmic que acaba tenint el Barça és un model econòmic depenent absolutament dels ingressos de la temporada. Clar, que això vol dir que no pots pensar a llarg termini, no, Albert? No, però a més, jo volia comentar el que ha dit. Jo, els 5 anys que vaig estar al Barça, de la directiva, no vaig tenir cap percepció personal, amb la informació que tenia i amb la gestió on estava jo i els grans, que ningú es lucrés de manera inadequada. Cap dels directius, i crec que el control que es feia en aquell moment de les comissions dels representants era correcte. I nosaltres estàvem, quan vam entrar al club el 2003, el club estava en una situació econòmica pràcticament de fallida tècnica i a sobre era molt difícil perquè no hi havia diners. El club no es va recuperar fins al 2006, la situació econòmica. El 2003, 4 i 5 vam anar fent plans d'estabilització, però fins al 2006 el club no va estar econòmicament sanejat. Per tant, jo la informació que tinc i la percepció que tinc és de que no hi ha hagut. Ara, hi ha una cosa addicional. En el món del futbol hi ha tanta gent en el sistema de compra-venta de jugadors, de gestió, de representació, que aquí un es pot perdre. Aquí un es pot perdre perquè si no ets el responsable directe del club del fitxatge, tu no saps quina quantitat d'intermediaris poden haver allà al mig, i aquí es poden perdre una quantitat de diners que no acabes de saber-ho. Llavors, però on? En mans dels representants, en mans dels jugadors i dels seus representants, això és el que s'ha de controlar. Però jo la percepció que tinc i que he tingut sempre és de que a dins del club
difícilment la gent ha pogut ficar mal a la caixa. Si després ha tingut alguna cosa per fora, alguna cosa per fora, és una cosa difícilment de percebre. El que dèiem, eh? A llarg termini és difícil pensar en el Barça. Eh? Per, poso un exemple molt pràctic, que a més està d'actualitat, que és el fabricar la pròpia roba, fabricar les pròpies samarretes. Això és un projecte que a llarg termini pot tenir un cert interès, però a curt termini no el pots fer, perquè no tens finançament per fer-lo, no tens massa cosa per fer-ho d'avui per demà. No? Jo el tema samarretes, jo crec, és la meva opinió. Jo crec recordar que l'acord amb Nike tenia una part variable important que depenia al final del nombre de samarretes que es venien. I sincerament, per mi la marxa de Messi, jo el model econòmic del club, d'un club modern avui dia, necessites jugadors, que jo els dic jugadors franquícia, perquè són jugadors que generen audiència mundial. I nosaltres teníem un que era Messi i es venien una quantitat de samarretes desmesurades. Ara mateix, un dels problemes que crec que té el Barça ara, que no dic que un Lamine Yamal en uns anys no pugui ser un estrella, jo no ho dic això, però dic que en el moment que marxa Messi, ostres, la audiència, diguem, del Barça, i a més amb una història recent, crec que, per desgràcia, hem tingut resultats esportius que han minvat molt el prestigi del club, penso que la venda de samarretes s'ha ressentit. S'ha ressentit. No es diu obertament, però s'ha ressentit. Llavors, jo crec que ara el president Laporta està buscant un altre model retributiu per compensar una mica la davallada d'aquests ingressos, que es poden atribuir en part, penso, en gran part, la marxa de Messi, que a més, ostres, des del meu punt de vista, de tota la inflació de massa salarial, potser el Messi era dels pocs que el sou sí que se'l pagava. Perquè teníem això, altres això jugadors... Això volia preguntar, perquè parlàvem dels sous... Jo et volia dir una cosa, és que aquesta història que fer-se les samarretes un mateix et generarà més beneficis és una cosa molt estranya. Perquè vol dir que has de crear una empresa, has de crear una indústria. Una estructura. I el Barça, la indústria del Barça és el futbol, no la fabricació de samarretes. I s'hi hauria molt a discutir si això és rentable o no és rentable. Perquè, òbviament, el Barça el que té que fer és dedicar-se plenament al seu negoci, que és el futbol. El que segur que no és rendible és a curt termini. No, això segur. A curt segur que no, perquè Nike et posa... Però escolta, Nike no només és la fabricació, és que Nike té distribució mundial. Clar. Fas una fàbrica de samarretes, perdó, al Maresme, les fabriques, i que, com obtens una distribució mundial? És que, has d'anar amb un subdistribuïdor, has de buscar un... Que els quedarà als quartos serà el subdistribuïdor. Aleshores, jo no li veig... No, i a més a curt termini és un ingrés que tens fix, el de Nike. En canvi, l'altre no sabràs com fer-ho al començament. Bueno, deixant de banda això, ara, com veieu el Barça a dia d'avui? Esteu preocupats? Bueno, jo crec que el Barça té un problema. Jo en el moment en què es decideix posar en marxa ja les obres de l'Espai Barça, uns companys teus de la ràdio em pregunten què opino i jo vaig dir no és un moment per fer-ho. Jo hauria fet un manteniment de l'estadi i hauria esperat a tenir una certa recuperació a nivell econòmic financer dels números perquè, ostres, t'estàs endeutant en el pitjor moment. Això és una família que m'acabo de quedar sense diners i la meva dona li han fet un ERE i ara és el moment de comprar el pis. Potser no sigui el moment de fer-ho. Una altra cosa és que diguem, no, és que amb el nou estadi generaran ingressos i tal. Jo no ho nego, però dius, crec que l'urgència que teníem en aquest moment no era fer les obres del nou estadi. Llavors, la meva preocupació quina és? No? La meva preocupació, com suposo la de tots els socis, és que assumim un nivell d'endeutament molt alt que faci molt complicat mantenir el model de propietat del club tal com està ara. Tu creus realment o creieu realment que això preocupa molt al soci del Barça, el model de propietat? O li importa més si la pilota entra i guanya la Champions? Perquè no, a mi em fa la sensació, veient el que estic veient últimament, no només amb l'estadi de Montjuïc, que no hi ha socis, bàsicament... Jo no sabria... Aviam, això és com un... És com una cosa que està a dalt de tot. És una idea que tenen els barcelonistes que creuen que els fa especials, però en el fons hi ha una realitat que és que el que volen és que el club sigui potent, que guanyi títols... Sobretot Champions, perquè bueno, estem ja centrant molt en el tema de la Champions. Les lligues jo estic totalment amb el que et diu ell.
O sigui, és que al final no serà la voluntat dels socis la que ens marquin el model econòmic, serà la realitat. O sigui, tu no pots anar contra la realitat. I si la realitat ens porta a un nivell d'endeutament molt alt i no som capaços de recuperar-nos, o posem diners de la butxaca cada un dels socis del Barça per seguir mantenint, o alguna solució tindrem que trobar-li, que alguna pot ser no agradable per el que nosaltres creiem que és el Barça. O si no, intentar buscar una fórmula intermitja, que n'hi ha molts, la Real Societat, hi ha equips que tenen fórmules intermitges. No, sense anar gaire lluny, el Bayern de Múnich, que és el del que para tocar. Però la realitat és, si la deute es va engreixant i no som capaços de reduir-la, no hi ha miracles. Les empreses fan concursos de creadors i el Barça no pot fer concurs de creadors, però tindrà deu haver un marc legal on s'ha de posar perquè la cosa es recuperi. És a dir, penses el mateix, Emili? Bueno, jo diria que hi ha una empresa catalana important que aquest any el jutge ha ordenat que la propietat passés als seus creditors. Celsa. Vull dir, al final el problema de l'endeutament és que si no tens capacitat de devolució, és que el que passarà és que el creditor es queda l'actiu. Llavors et dic, expressat això és molt dur, jo diré la meva opinió, a mi m'agradaria que el Barça continués sent dels seus socis, però entenc que té un punt de romàntic. I després també et diré, em fa bastanta pena el fet de que el Madrid no estigui en aquesta situació. No, és que el Madrid teòricament està bastant sanejat econòmicament, té un límit salarial de 700 milions d'euros amb una massa salarial molt inferior a aquest límit salarial, i el Barça està totalment al revés. Té una massa salarial molt superior als límits que et permet la Lliga, perquè la situació econòmica és la que és. Mira, per tant, el Madrid es pot permetre fitxar Mbappé i es pot permetre, si vol, també fitxar Haaland, si li vingués de gust. Bueno, Haaland va costar 80 milions en el City. És que jo crec que el Barça... Més les comissions, suposo. No? Sí, però si vas sumant els fitxatges que hem fet, no sé si haguéssim pogut. I jo crec que com a model m'hagués agradat tenir un Haaland, a part de que és un fenomen de la natura. No, jo el que anava a comentar és... Hi ha una part romàntica important en el fet de que sigui nostre el club. I per tant, dius, ostres, inclús en algun moment la bona gestió del club és quasi una senyal de lo bé, entre cometes, que fem les coses als catalans. No? I viatges pel món, nosaltres tenim filials a Sud-amèrica, no? Em pregunten pel Barça i expliques que és dels socis i allà aquest model no existeix, però no ha existit mai. Ara, hi ha un senyor que és el propietari. Al·lucina, no? Exacte. Jo crec que serà una pena si s'ha de perdre, però ho ha explicat perfectament, és que l'altra alternativa és que el acabi apatxugant el soci i podríem parlar no de posar uns quants dinerets, sinó ja parlar de quantitats importants, perquè, ja dic, el deute derivat d'aquesta història prèvia de la que venim, però barrejat amb la inversió a l'Espai Barça, és un deute molt gran. Ah. I si la valoració del club baixa, és que potser és que el valor de l'actiu no cobreix el deute. Jo suposo que la valoració del club ara, segons Forbes, està al voltant dels 5.500 milions d'euros, més o menys. Suposo que amb un nou estadi ben construït, suposo que la valoració pujarà, entenc. Sí, però fixa-t'hi, a l'executar les palanques per poder fitxar, que jo no dic que no sigui una bona estratègia, el que sí que ha passat... No, a veure, per poder fitxar és una mala estratègia. Per recuperació econòmica, vale, però per fitxar... El problema no és tant fitxar, sinó... És una cosa que sempre ha passat, i és que al final, entre cometes, no et pots equivocar quan fitxes. No et pots equivocar. Però això no ho dic pel cas Laporta, ho dic a l'època tal... No, sí, el vicepresident econòmic claríssimament ho ha dit 30.000 vegades. Ell fer les palanques per fitxar jugadors, ell no ho veia. Ell fer palanques per intentar recuperar-te del deute i intentar recuperar el nivell econòmic del club per estabilitzar-lo, sí, però per fitxar no tenia cap sentit. Però fixa-t'hi, quan tu has dit Haaland, dius, home, si el Haaland et porta ingressos, perquè augmentes l'audiència a nivell mundial, els drets de televisió, augmentes el ticketing, augmentes... Perdó, ja acabo, I augmentes les samarretes, dius, ostres, és un bon fitxatge. És que has dit, això és el cercle virtuós. Ja ho pensava que ho diries. És el cercle virtuós. És una xocolata del lloro. És a dir, si tu tens un negoci que és el futbol, el teu negoci és guanyar partits, tenir bons jugadors,
tenir més ingressos i amb els més ingressos jugar bé i anar donant-li la volta a tot, perquè clar, és el teu negoci. I per això quan m'has dit allò de les samarretes, és que no ho entenc, destinarem part de la nostra intel·ligència a fabricar samarretes? Això no té cap sentit, jo, des del meu punt de vista. No, l'únic club gran d'Europa que fa és el Nàpols. Però va de la mà d'Empori Armani, cuidado. Bueno, però és que aviam, i jo no sé si això... Perquè mira, has d'entendre una cosa, que és el que t'he explicat abans. Els clubs italians són propietats bàsicament d'empreses. I el balanç dels clubs, si vas a l'Inter o vas a la Juve, i l'Inter amb la Pirelli i la Juve amb la Fiat, és complicat de saber com funciona. Llavors, els italians... L'Inter ja s'ha venut amb un fons xinès, però és igual, la Juve segueix sent... Sí, però és igual, ells tenen una tradició de que els clubs estan relacionats amb empreses. Sí, sí. O amb empresaris. Aquí no. Aquí realment en el president del Barça i la junta directiva se'ls escull per gestionar el club, no perquè fem una fàbrica de samarretes i t'ho diré exactament com ho veig, no? I que això no li veig una sortida econòmica, que vols que digui. Jo el que crec és que, francament, es té que enfocar molt bé el model de futbol que es vol fer, com fitxar els jugadors, que no siguin molt bons o no, que corresponguin en el model que vols fer, i has de tenir, com deia el Cruyff, a davant has de tenir tres artistes, perquè si no els tens... Que tenia el Luis Enrique, que tenia el Messi, el Suárez i el Neymar, o com tenia el Guardiola, que tenia l'Eto'o, el Messi i el Henry. Tu has de tenir això per poder competir i, si competeixes bé, guanyes diners. No ho sé. Aviam, anem a veure. Nosaltres ara jugarem contra el PSG. Ho tenim molt difícil. Però si guanyem el PSG, com rentabilitzem les samarretes? Si el PSG ens guanya, el PSG ho té claríssim, perquè més samarretes del Mbappé, de l'Mbappé. Pues a nosaltres, aviam, no tenim un jugador franquícia de moment. El tindrem d'aquí uns anys, suposo, però no el tenim, i aquest és un problema greu. A què atribuïu que la part econòmica del club hagi desaparegut? És a dir, Jaume Guardiola deixés la Comissió Econòmica, Eduard Romeu ara ja ha dimitit de vicepresident econòmic, Ferran Reverter va plegar com a CEO, Maribel Meléndez ha plegat com a directora corporativa fa uns dies també. A què ho atribuï tot plegat? Bueno, el Jaume Guardiola el deixaria a part, és bon amic i sé que ser president del Cercle d'Economia li atreia molt. Llavors jo crec que el canvi del Jaume Guardiola no ho barrejaria amb això, perquè a més... Ser president de la Comissió Econòmica tampoc és tanta feina, no? No, però no és una qüestió de feina, és una qüestió de no barrejar dues coses. És a dir, en la nostra època ho era el Carles Tusquets, i jo crec que també es va presentar al Cercle d'Economia. No, es va presentar la seva dona. Ah, la dona del Tusquets? Sí, es va presentar la seva dona. No, jo el que anava a comentar, i crec que ho dic per tenir les coses molt clares, és que al final la Comissió Econòmica és un agent que voluntàriament dedica temps al club, igual que fan els directius. Però les altres persones que has citat són empleats del club. I això és més preocupant, perquè et dic que el Ferran Reverter, que és un CEO amb prestigi internacional, plegui, a mi em sembla un drama. Perquè un dels motius que jo vaig pensar que Laporta podia fer una bona gestió era tenir un bon CEO. Que plegui la responsable de tot el tema de compliance financer, etc., és preocupantíssim. Perquè, a més, et dic una cosa, plega ella i plega el vicepresident econòmic. I dius, ostres, jo quan veig això, dic, dona la sensació, en el cas dels empleats, que a més estan molt ben retribuïts, em sembla que aquesta noia, vaig llegir que s'havia anat a treballar de la mateixa renta corporació. Sí, tal qual. Però et dic, quan jo veig això, crec que és gent que marxa perquè no li deixen desenvolupar la seva tasca. I el motiu, suposo, és que la governança d'aquest club és excessivament presidencialista i es prenen decisions que col·lisionen. Tu ets CEO d'una organització, tu tens que tenir la capacitat de gestionar. Si aquesta capacitat de gestionar no la tens, perquè resulta que el president, que ha de tenir una... que per mi, ha de funcionar d'una manera molt més institucional que de gestió del dia a dia, no et deixa prendre decisions del dia a dia, doncs el que fas és plegar. Clar, estratègicament com a club... Això és un tema pervers, perquè és així.
de tot el sistema, l'entorn barcelonista que ha parlat ell amb ell. Aviam, el que rep totes les conseqüències de la gestió del club és el president. I això fa, això crec que els hi passa a tots els presidents, fa que el president, donat que és el foc d'atenció únic de tot el que va bé i de tot el que va malament, es vagi tancant amb ell mateix i considerant que, com al final, el focus mediàtic i responsable del que ha passat és ell, tingui una tendència a començar a prendre les decisions perquè pensa, bueno, si el director general pren una decisió que al final no és acertada i l'acabo rebent, acaba anant malament, el que rebré les conseqüències sóc jo. I això va generant que el sistema es torni cada vegada més presidencialista i que el president es consideri que és, com ell al final és el focus total del que passa, acabi pensant que ell ha de prendre la decisió perquè al final el responsabilitzarà amb ell. I això jo crec que li ha passat en el Laporta, en el Gaspar, en el Bartomeu i en el Rossell. Estic bastant convençut que i per això és una de les causes que jo crec que Rossell dimiteix, perquè arriba un moment que diu, home, és que m'està passant cada dia coses que jo no vull ser-ne responsable. I això, com s'aconsegueix crear un model de gestió hiperprofessionalitzat, perquè el Barça és una multinacional de l'esport, una multinacional del futbol, com s'aconsegueix fer un model de gestió professional al 100% que no sigui tan presidencialista, però tot això conjugar-ho amb que segueixi sent un club dels socis i segueixin votant els socis cada X anys, ara 5, a un president i una junta directiva? Bueno, jo crec que un model clar seria el del City, en què jo ara no em fixo en el model de propietat. Gestió. Hi ha un propietari que no intervé en la gestió i crea un equip de gestió molt professional. Llavors, jo crec que el Barça, estic d'acord amb la reflexió que ha fet del tema presidencialista, però jo crec que el lògic seria que el Barça tingués un bon equip directiu que cobrés del grup, que no parlo dels directius nomenats pel president, no parlo dels presidents. Una mena de consell d'administració. No, els directius tenen que ser un consell d'administració, es reuneix, tendíem a reunir-nos un cop al mes, i a més et diria una cosa, les grans decisions amb gran transcendència econòmica no es tractaven a la junta directiva. La junta directiva no es decidien fitxatges, mai. O sigui, del fitxatge, sí, perdona. La comissió delegada moltes vegades tampoc. Llavors, en aquest punt, el club sempre ha estat molt presidencialista. Ja et dic, bueno, la junta directiva entenc que té una funció similar a un consell d'administració, es reuneix periòdicament, però no porten el dia a dia al club. Tu has de contractar directius, com per exemple el Ferran Reverter, és a dir, directius de prestigi, i tenir una primera línia directiva molt professional. I a més, aquí s'ha d'invertir. En el Barça parlem d'executius, perquè la gent no es lia. Bueno, faltaria una figura, per mi, una de les grans errades de l'època Bartomeu, i jo crec que ara en part també, és que necessites un director tècnic de primer nivell. Nosaltres recordaràs que proposàvem el Luis Campos. Per què? Per el que dèiem. Dius, ostres, del PSG, no et pots, ara sí, en aquell moment no, estava al Mónaco. Dius, no pots equivocar-te en els fitxatges. El gran model del Liverpool és un model basat en fer fitxatges, basat en estadístiques, en matemàtica, etc. I dir, ostres, aquest jugador que no és molt conegut, jo crec que en el cas espanyol tenim també algun cas com el Mochi, no? que és un tio que, escolta, tendeix a fer fitxatges, diguem, relació qualitat-preu i adaptat a l'equip en el que ha de jugar. I jo crec que és una figura dins de l'equip directiu, no de la directiva del club, sinó del management del club, que és bàsica. O sigui que no només parlo d'un bon CEO o un bon director financer o un bon compliance, sinó et dic, ostres, és que també necessites a l'àrea tècnica un primer espasa. És que jo posaria en qüestió si el model electoral i el model de representació és el correcte. És a dir, perquè llavors generem això que ha passat, que el Covells ha dit que els directius treballen moltes hores i que han de cobrar.
Home, a mi sí que sé que treballen moltes hores i que, pues, que deuen tindre pèrdues econòmiques en les seves gestions diàries, però vull dir, amb ells no els han escollit per als seus mèrits com a professionals, sinó pels seus mèrits com a representant. Llavors jo crec que això tindríem que començar a saber si és que serveix d'algú escollir 21 directius, si el que hem de funcionar és com un consell d'administració, que cada any fa o cada dos anys posa davant d'una junta general d'accionistes el seu programa i si no està bé el substitueixen o substitueixen bé, i que aquesta junta directiva tingui un conseller delegat o qui sigui que gestioni una estructura professionalitzada. Perquè si no ho fem així, ens estem fent trampes al solitari. El que estem escollint és un president que fa de director general. I que és evident vicepresident econòmic ara també. No, és que pensa president. Que això el Bartomeu ho va fer. Però jo no parlo de vicepresident. Jo parlo de que la junta directiva no tindria que estar implicada ni responsabilitzada per la gestió, excepte en unes coses que la llei pogués delimitar. Clar, perquè, clar, això és, entre comentes, pervers. Tu deies el focus mediàtic, però el focus també legal, no?, també està posat a la junta directiva. Si la pifien executius i hi ha unes pèrdues econòmiques pel que sigui perquè l'han pifat executius, reben els de la junta directiva. Bueno, però en una empresa passa el mateix, eh? O sigui, el Consell d'Administració té responsabilitats. T'ho dic perquè, a veure, si no és que diguis poso uns directius i me'n desentenc, no. Justament el Consell d'Administració de la companyia fiscalitza que la direcció de la companyia estigui fent bé la feina. Llavors et dic, no, una cosa no treu l'altra. És a dir, tens responsabilitats com a directiu, des del meu punt de vista, reunir-te un cop al mes no justifica que tinguis un sou, almenys és la meva opinió. És veritat que hi ha directius que dediquen més temps i altres menys, però fixa't, tu dius, Bartomeu va fer de... I és veritat, eh? Vam estar un temps sense vicepresident econòmic en el moment que la Susana Monge surt. Sí, jo em referia més bé al càrrec que va assumir Bartomeu de vicepresident esportiu, perquè va estar bastant temps sent vicepresident esportiu. Bueno, però jo crec que s'ha d'entendre una mica, i això ho explicava molt bé el Romeu l'altre dia, que és la guàrdia pretoriana. No? Nosaltres, una sèrie de directius, entrem amb el president en les eleccions, però el president té una sèrie d'amics molt propers que estan a la junta directiva i que, a més, són amics també del Sandro, doncs està, doncs, el Jordi Moix, per exemple, el Pau Vilanova, i des del meu punt de vista, gent fantàstica, eh? El Joan Blader, molt bona gent. I et dic, no, el punt quin és? Que se'n va la Susana Monge o dimiteix el Jordi Mestre i què passava ja? Pues que dius, ostres, aquí poso. En el cas de la vicepresidència econòmica, sincerament, conec molt bé el tema, i és que la Maria Teixidor, l'Enric Tombas i jo, quan votem la condemna al club, no votem a favor. I durant un temps el Barto diu, home, aquests tres no s'han portat bé. ¿Vale? Sí, teniu represàlia per no, votar. Represàlia no. Jo crec que tenim molta capacitat de fer coses i ens quedem limitats. L'Enric Tombas és tresorer, és president d'un fons d'inversió que es diu Suma Capital i té tot per poder ser vicepresident econòmic, i en canvi no el nomena. El nomena més tard, per això. Això bueno, sí. A tots ens acaba anomenant més tard. Diguem, expiem el pecat i al final ens perdona. No? Però jo crec que és un motiu. Però el tema esportiu és molt complicat, perquè tens el Javi Bordas, tens el Xavi Vilajoana, i jo crec que el Bartomeu va dir, ostres, si nomeno un s'enfada l'altre, i jo crec el Bartomeu, que és una gran persona, ja t'ho aclareixo, i bona, i jo crec que va dir, no poso ningú i així no es baralla ningú. Saps? Els directius també els tinc tranquils. També tenies el futbol, va ser el Silvio Elías, que li encanta el futbol. Vull dir, jo crec que va decidir una mica, no, però et dic una cosa, que no hi hagi un vicepresident responsable no és tan important com que tinguis un directiu que cobra del club responsable. És a dir, és molt important el director financer del Barça. Eh? Més important que el vicepresident econòmic, que vagi un o dos cops al mes i es reuneixi amb la comissió econòmica. Clar, ara el director financer té doble càrrec. El Manel del Río, quan va dimitir Maribel Meléndez, va assumir la direcció corporativa a la vegada que té el càrrec de director financer. Però des del meu punt de vista s'està afablint el management, diguem, la direcció del club. Perquè si vas perdent talent, al final això no és bo, eh?
És que al final el Barça està perdent ara estructura professional. I al revés, el que hem d'intentar és que en un futur del club sigui obligatori. És que per què no pot ser obligatori que hi hagi un director general meritocràtic? És que ho és amb totes les empreses. Jo no conec cap empresa important que no tingui un director general independentment del Consell d'Administració. Això ho posaries per estatuts. Per què no? Ha d'haver una estructura empresarial per mèrits, no per, i seran aquests càrrecs, i aquests càrrecs... Si poses... I potser posar-ho que no es puguin nomenar a dit per la Junta Directiva? No, per mèrits, t'acabo de dir per mèrits. Hi ha gent que ha sortit del club, i jo entenc i entenc perfectament en la porta que digui vull gent de confiança a l'estructura del club, però hi ha gent que estava contractada al club perquè s'havia contractat un headhunter i se li havia dit vull aquest perfil. No estava pintat de cap color. No, jo conec un cas, que és el de Noelia Romero, que la fitxa un headhunter com a compliance del Barça i no coneixia a ningú de la Junta Directiva. I ara hi ha un compliance que és amic personal de Joan Laporta. Sí, però és obvi... Que no dic que faci la feina malament. És obvi que el... Però dic que és una persona molt propera al president. Però en una empresa, diguem, seriosa, el compliance no pot ser amic del president. Totalment d'acord. Sí. És obvi que una empresa que cotitza l'IBEX... El director general és una persona que ha nomenat el Consell d'Administració i el seu president és un home de confiança, perquè si no, com al final la responsabilitat legal és del president del Consell d'Administració, no tindria aquest director general. Però el que no hi ha cap dubte en una empresa és que la voluntat és que el director general tingui unes competències determinades, que li venen determinades, i uns mèrits. I que jo sàpiga, en el Barça no hi ha cap lloc on estigui definit quines són les competències del director general, que són intransmissibles. No tenim director general, però és que el que no tenim és quines són les competències d'aquest director general o d'aquest director tècnic. Per això passa això, que de repent doncs, el president, ara jo sóc el director econòmic, el vicepresident econòmic, perquè clar, no, això no està definit enlloc. I si no està definit enlloc, no podrem tindre mai una estructura professional. I una estructura professional... Ara parlem del model de gestió. Anem al model de propietat, que això també és important. Amb un model de propietat diferent es garanteix això o no té per què garantir-se això? Home, hi ha un tema que per mi és crucial i és... Mira, en economia hi havia un economista que va guanyar el Premi Nobel que es deia James Buchanan, que tenia una teoria que es deia el public choice i deia el següent, que un problema que tenim els humans és que el que és de tots considerem que no és de ningú. Això és un gran error. És un gran error. Per què ho dic això? Perquè la sensació que se't queda és una sensació de dir es prenen una sèrie de decisions en el club que el soci que és propietari no està actuant com a propietari. Ho veu a distància. És com si, com el Barça és de tots, el Barça no és de ningú. I això és la gran errada. Per què? Perquè és nostre. Nosaltres som propietaris i hauríem d'estar exigint determinades coses. I des del meu punt de vista, doncs, per exemple, en aquest període o en l'anterior s'han fet coses que podien col·lisionar amb els interessos del soci i el soci, tu ho has explicat molt bé, si entra la pilota no diu res. És trist dir-ho, eh? Però és així. I dius, ostres, per què el president o els presidents al final s'ho juguen tot en el camp de joc? Perquè només estan valorant si entra la pilota. Ara bé, si la propietat del club tingués una part d'un fons d'inversió, d'un magnat, etc., aquest senyor diria, això és meu, eh? Jo vull un director general de primer nivell mundial, eh? A mi no m'expliquis que poso que hi ha un meu amic, que jo hi confio, no. I aquest tio que posi, que ha de cuidar la meva inversió, vull que sigui boníssim, eh? Però això canviarà radicalment, perquè ara dipositem, diguem, tots, eh? La confiança en un president, li deixem fer, si entro la pilota contents i tal. Però el que ho vegi des d'una perspectiva econòmica estarà demanant, escolta, jo vull títols, hem d'arribar fins aquí, hem de tenir aquests ingressos, hem de tenir un jugador que ens permeti vendre samarretes, hem de fitxar d'aquesta manera i sobretot hem de cuidar, no excedir-nos en el deute, assegurar-nos que tenim caixa, negociar bé les condicions financeres, etc. És a dir, jo crec que ho has explicat molt bé. Ho has explicat molt bé abans. No, jo és que no tinc molt clar
quin és el model de propietat, si és... ara, de moment, el moment és que tu et fas soci del Barça i tens un vot. Això és la propietat que tenim. I llavors, al cap de 2 anys tens un vot. Cap, no ho sé, perquè això ha canviat molt. Per tant, no tens... És una entelèquia, perquè en el fons el que tant has de fer és tu l'acte voluntari de ser soci i pagar una quota. Jo crec que això està molt bé, però també necessitaríem que el soci es sentís implicat amb la titularitat del club. Que no se sentís client, potser, no? Perquè ara potser el soci se sent bueno, un client. Si, un client és propietat, si és propietat d'un grup empresarial, se sentirà més client, eh? O sigui, sí, canviem sí. El model. Si no vol sentir-se client, poder tindria que començar a ser accionista de veritat. I no soci. Accionista-soci, eh? Que no fa falta que tingui, diríem que sàpiga quantes accions vol que tingui el Barça, si 1 milió o 2 milions, posar una limitació al número d'accions que, com hi ha algun club, que només pots tindre 2 per persona. El Leiber, per exemple. Dos per persona, i llavors ja saps quin és el capital, què és, i cada un pues, ja ha de defensar el que li toqui. En aquest moment estem vivint d'una concepció que ens agrada molt, és molt romàntica, però que organitzativament està antiquada. Llavors, jo no vull dir que el soci pot ser propietat del propietari del club, però el que no pot ser és que hi hagi dos tipus de propietat, la que és d'accions i que és de grans fons d'inversió o de grans propietaris o de 14 o 15 o 16 propietaris i que nosaltres tinguem un tipus d'estatuts on no som propietaris de res, per molt que ens ho muntem, perquè nosaltres no tenim un títol de propietat. Llavors el que estaria bé és establir si primer comencem que cada soci tingui un títol de propietat i acceptem que tenim 1 milió d'accions, 2 milions d'accions i cada un té el títol i que aquest títol sigui transmissible o no sigui transmissible o el que vulguis i seguirà sent el Barça dels socis. Però és que ara el soci exactament l'única cosa que fa és pagar i votar, perquè no fa res més, eh? El model que proposes seria un model, jo l'entenc perfectament, és un model que tu dius, escolta'm, a cada un dels socis li dono una acció, però he de fer una ampliació de capital per cobrir el deute que hi ha i entren doncs, una sèrie de fons d'inversió o de deutors, magnats, Goldman Sachs, qui sigui, que té un percentatge determinat de les accions. Això és, perdó que t'interrompi, això és el que proposa Jaume Roures, per exemple. Bueno, però això és quasi on inevitablement hauríem d'acabar si es respecta el que ha dit ell, que és molt important, que el soci és propietari, que el soci ara d'entrada serà propietari de debò, tindrà una acció. L'acció possiblement serà transmissible, perquè això Goldman Sachs també ho exigirà. Dirà, no, jo no vull una acció nominal que em diguis que no la puc vendre, perquè Goldman al final... Goldman Sachs sí, però les dels socis que no siguin transmissibles, no, potser? Les dels socis, vull dir, bueno, les socis del Barça... Però, escolta'm, transmissibles, el fet de ser del Barça, des del meu punt de vista, és quasi una cosa familiar. O sigui, potser es transmetrà a mortis causa. Sí, però hi haurà gent que tindrà transmetre... una acció per fer el negoci. Però escolta'm una cosa, jo el que dic és que si tu crees unes accions transmissibles i unes altres no transmissibles, llavors estàs perjudicant, diguem, el soci del Barça. Si el soci està compromès amb el club, l'acció, lo lògic és que no se la vengui mai. I si se la ven algun dia per diners, doncs noi... Serà que el soci ja no té el compromís que tenia. Es pot fer un sistema mixt. El que està clar és que el que jo intueixo és que mira que jo he sigut un defensor de tota la vida i fa 20 anys o 30 defensava el model associatiu del Barça, però és que un el que ha de veure és cap a on va el món. I clar, el món està, és molt diferent del de fa 30 o 40 anys i el que no podem és posar-nos a... Perquè és el que et dic, eh? Si acabem tinguent 5.000 milions de deutes, vindrà algú i ens obligarà a fer el que no volem fer. Ara deies que el món està canviant. Hi ha coses que també estan canviant. Hi ha, etèriament, de moment encara, una nova competició que es diu Superliga, en la qual el Barça hi està plenament implicat juntament amb el Madrid. No us preguntaré si creieu en la Superliga o no, eh? És un dels debats que hi ha, evidentment, i des de dintre el club és un dels grans bucs de salvació que consideren que pot anar bé per a nivell econòmic perquè hi hauria un ingrés molt gros de diners si es tira endavant la Superliga. No vull preguntar-vos si creieu o no amb la Superliga.
ni amb els diners de la Superliga. Vull preguntar-vos per què el Barça creieu que va de la mà de Florentino Pérez en aquest projecte, no es deixa de la mà de Florentino Pérez, i Florentino Pérez és qui mana en aquest projecte, per què creieu que tot i el que està passant al voltant de la relació Barça-Madrid, per què no es deixen de la mà? Bueno, jo tinc una visió una mica particular de vist el futbol quasi com un negoci d'entreteniment. Jo crec que el Barça i el Madrid es necessiten absolutament. És a dir, un dels problemes que estem tenint a la Lliga Femenina és que no tenim alter ego, no tenim el nèmesis. És a dir, a mi m'encantaria un Barça-Madrid femení que tinguéssim dubtes de qui guanya. Jo no tinc cap dubte, absolutament cap, perquè el nivell ara és molt diferent. Jo diria, algo que ha permès que la Lliga sigui coneguda arreu del món és la confrontació Barça-Madrid, especialment en el moment en què teníem el Messi i el Cristiano. O sigui, era el súmum dels partits, era el clàssico. I et diré una cosa, es veia a tot el món, eh? A tot el món. O sigui, vas a qualsevol país del món i et trobes nois amb samarretes del Barça i del Madrid. Per mi el Barça i el Madrid es necessiten. La Superliga és una manera de dir, escolta, ara estem compartint els ingressos amb molts clubs, l'elite som poquets, els poquets que tothom vol veure. Jo recordo una conversa amb gent que portava temes de drets de televisió i que deien és que clar, un Barça-Madrid et genera una audiència mundial i el canal de la Lliga fan, ho dic amb respecte, un Celta de Vigo Getafe i ho veuen 4. Però té més audiència que la Premier, aquí, eh? Dades comprovades, eh? Un Celta de Vigo o Almeria és igual, té més audiència a Espanya que un Liverpool-Manchester City. A Espanya parlo, eh? Però a Espanya vols dir que es veu menys un Manchester... Sí, es veu menys el United... A Espanya... Però no a Anglaterra. No, a Anglaterra no, evidentment. Però, a Espanya, clar, parlo d'Espanya. Però jo et dic, a Espanya es veuen molt els partits d'Espanya. Sí, sí. Però el que et genera ingressos extras és tots els drets de televisió fora d'Espanya, perquè els d'Espanya, entre cometes, ja els tens. I et dic, clar, un partit com aquest, jo recordo un moment que vam fer un Barça-Madrid en un horari molt estrany i era per convèncer el mercat xinès, eh? Vull dir, escolta, no ens enganyem. No, mira, jo... A les dues al migdia, sí. Jo ho veig... Aviam, el mateix que he explicat, o penso, que el Barça, doncs, el temps se li ha vingut a sobre, jo crec que les estructures federatives i organitzatives del futbol són arcaiques. El que passa que el vent els ha vingut de popa i els han trobat una quantitat de diners ingents, però ho gestionen igual que ho gestionaven abans. És a dir, jo crec que sota una excusa, perquè jo ho recordo de la UEFA i la FIFA, que ells són els protectors del futbol base, ho fan servir per mantenir-se ells amb un poder que els dona molts diners a nivell i molta força a nivell d'organització, que òbviament està en contradicció amb les necessitats que tenen els clubs que proporcionen més diners a l'organització. Llavors, això qui ho trenca? És a dir, als Estats Units, l'organització del bàsquet es va acabar un moment fent-se en funció d'un equilibri entre el que era les necessitats dels clubs, els topalls salarials i l'espectacle. I aquí, jo per lo que veig, les organitzacions federatives, l'únic que els interessa és recaptar molts diners dels clubs que juguen les seves competicions i després muntar-se les seves pròpies competicions cada vegada més, que són els campionats del món, els campionats de clubs... Però no veig que ells, en els últims anys, hagin variat res de la seva estructura. Estan igual que eren. I jo crec que... I llavors ens trobem amb escàndols com els de la Federació Espanyola, no? Vull dir que per què dona moltes diners a la federació, hem d'anar a Aràbia Saudita a jugar una final de la Supercopa, no té cap sentit. A qui genera beneficis això? A la Federació Espanyola. I a qui de la Federació Espanyola? No ho sé, perquè no sé com es reverteixen aquests diners. Llavors jo crec que una mica el que pensa Florentino i a la Borda amb la Superliga
trencaran això. Jo ho veig difícil perquè hi ha molts interessos i això no és l'època del Bernabéu als anys 50 que ell va aconseguir muntar la Copa d'Europa contra els interessos dels anglesos. Però tampoc crec que sigui bo que seguim amb aquesta inflació de gestió monetària de la FIFA i de la UEFA i de la Federació Espanyola sense que ells tinguin voluntat d'adaptar-se a les situacions noves. És a dir, jo crec que, bueno, els diners que remenen aquestes institucions no se'n van a parar, perquè jo no sé com ho faré, però em sembla que aquestes institucions tampoc s'han adequat a la realitat, sobretot dels clubs i de les necessitats dels clubs. I què passa? Pues tenim jugadors jugant 70 partits a l'any, que és una bestiesa. Tenim jugadors que esperem que Lamine no vagi a l'Olimpiada, però que poden passar com el Pedri. Llavors, són interessos. Jo entenc que el que intenta el Barça i el Madrid és això, però clar, no sé si se'n sortiran. L'heu tractat, entenc que sí, que en algun moment l'heu tractat, el Florentino Pérez. Té tant poder com sembla o no? Bueno, el Florentino Pérez, o sigui, jo dic, un dels secrets del Madrid, per exemple, és que el director general del Madrid porta molts anys. José Ángel Sánchez. I és un molt bon directiu. Directiu des del punt de vista... És que es confon el terme, eh? Sí, sí, sí. Aquí parlem d'executius. D'executiu. És a dir, és un gran executiu. I des del meu punt de vista és un dels secrets del Madrid. I després, el Florentino Pérez és un empresari de primer nivell. O sigui, ningú li pot discutir que és una persona molt capaç. Si és veritat, o sigui, al final també et dic... Jo crec que el Florentino té la virtut de veure el món del futbol com un apassionat del futbol, però també veure-ho des d'una perspectiva molt econòmica. I el que comentava ell, estic totalment d'acord, al final és un intent de capturar més ingressos, perquè dius, escolta'm, nosaltres generem molts ingressos, aquest repartiment l'hem de variar perquè ara mateix tenim una inflació salarial i tenim unes despeses que no estem cobrint adequadament. I després el Florentino és una persona que està acostumada a moure's en el món del poder. I això ho aplica per la seva empresa i per al Madrid. I és molt hàbil, perquè és una persona que és d'un tracte fàcil, que sap jugar els recursos per sortir-se'n, i òbviament pues, ella té una estructura molt professionalitzada. A la nostra època ja la tenia, la va professionalitzar de seguida. I òbviament, pues, també, jo suposo que la junta directiva d'ell, les que manen, per el que jo tinc entès, és dos o tres persones. La junta directiva d'ell és merament representativa, perquè en el fons ell ha concentrat el poder al director i el té ell i dos o tres persones més que l'ajuden. I la junta directiva poca cosa. No, jo tinc l'anècdota que un dia en un dinar al Madrid els dic, què? Quan us reunís i tal? Diu, nosotros cada dos o tres meses. Diu, básicamente somos todos amigos de Florentino. Vull dir que el perfil de la junta directiva del Madrid, diguem, s'assembla una mica a la d'aquí. Per mi la diferència és la que ha citat ell. Tu tens un empresari de primer nivell al front que té una estructura executiva de primer nivell i això ajuda a funcionar molt bé el club i a més és cert que es mou molt bé per les esferes de poder. Jo crec que el Barça, a l'època de Núñez, tenia justament un empresari, amb totes les diferències, que són moltes entre ells, però també era un empresari molt rigorós i crec que es va muntar una estructura executiva molt bona. El segon moment en què el Barça va tenir, per mi, la millor estructura va ser justament a la vostra època, tenint gent com el Ferran Soriano... Bueno, és que hi ha una cosa que sempre dic. L'any 2003, que això va causar les primeres tensions a la junta directiva, la majoria de la junta vam decidir que Ferran Soriano, tot i siguem vicepresident econòmic, fos director general. I això ens va permetre, en aquell moment, estalviar-nos un sou que era molt important i reorganitzar l'estructura directiva del club. I ja després, al cap d'un any i mig, va vindre Ana Chicoy, que tenia un perfil també, perquè venia d'una empresa de telecomunicacions
de directora financera, venia l'Anna Xicoll i seguia el procés. Però nosaltres durant un any i mig vam estar amb el Ferran Soreno, director general, que ha demostrat en el City que era el seu lloc i que d'això. Per tant, si tenim una bona estructura executiva, es gestiona bé el club i se li pot donar la volta. I jo no ho critico, i no dic que el que s'estigui fent ara funcioni o no, però sí que és veritat que s'ha afeblit l'estructura executiva del club d'una forma important. Us faig una última pregunta. Perquè vosaltres heu estat al club en una època en què s'emetien factures a José María Enríquez Negreira, el vicepresident del Comitè Tècnic d'Àrbitres. Això, teòricament, ve de l'època de Núñez, ja ho va dir el president Laporta, s'investiga des de l'època de Gaspart i arriba fins al 2018, que tu també hi eres. Us en veu assabentant en algun moment? Sabíeu res d'això? No, en absolut. En absolut. I del que he llegit a la premsa em sorprèn molt. Me'n faig la meva opinió, però en tot cas, això era una cosa de la que els directius no en sabien res. Jo vaig ser el primer sorprès, t'ho ben asseguro. És de les sorpreses, perquè com pot ser que s'estigui pagant una cosa sense que la junta directiva se n'enteri? Pues això és el que passa, no? I el per què? No ho sé. Jo dubto molt que les acusacions que s'han fet des de Madrid o des d'alguns sectors de que això era per influir els àrbits, si aquest el motiu. Dubto molt. L'Albert Perrin, que en el primer debat de l'Estat de la Nació, que va ser el primer que ho va dir, l'Albert Perrin, ell va explicar que això s'havia descobert en el 2003 per part del tresorer, de Jaume Ferrer, que ho va parlar amb el Joan Laporta i amb el Sandro Rossell i van acordar seguir pagant, això va dir l'Albert Perrin. De fet, ho ha dit un parell de vegades. I va dir que evidentment els passadissos costen diners i que les estructures de poder de Madrid doncs funcionen d'aquesta manera. Però no per un tema arbitral, no per un tema arbitral, sinó per un tema d'estar bé amb la federació, potser. Jo coincideixo amb ell. No coincideixo amb la... Jo et dic la meva opinió, Jo estava al comitè d'adjudicacions, aquest contracte no va passar mai, entre altres coses perquè entenc que era un tema ja plurianual que no s'aprovava. Tampoc va passar el cas Barceguet. Però la sensació... A mi em va trucar un company teu a l'època que va esclatar això i em diu, escolta, tu sabies alguna cosa? I li vaig ser sincer, jo no sabia res, absolutament res. Però també em dona a mi la sensació que els presidents ho pagaven perquè deien, escolta, no sigui que deixem de pagar i comencem a tenir problemes. Jo crec que és més allò de dir, escolta'm... Això també ho va dir l'Albert. Estem funcionant bé. Ho va dir l'Albert i ho va dir també el Toni, això. Estem funcionant bé, a veure si deixem de pagar això i se'ns lia la cosa, però les lligues guanyades des del 2003 fins al 2000, no sé fins quina època que va dir que el Bartomeu l'havia deixat de pagar, que tampoc ho sabia. 2008. Les lligues guanyades s'han guanyat amb un mèrit absolut. Qui digui que van haver ajudes arbitrals és el missatge de Madrid, però és absolutament fals. Jo crec que és fals. L'altre, el que suposem, cada un, pues, a les suposicions, com no tenim proves de res, perquè jo no sabia res, són pures especulacions. Però jo dubto molt, i vaja, quasi estic convençut que no es van destinar per manipular partits. No, seguríssim. Per què creus que es van destinar? No ho sé, no, perquè no tinc cap prova per dir-ho. Tinc suposicions. I quina és la teva suposició? No ho diré, perquè jo no puc dir una cosa que pot ser una entelèquia meva. Jo no puc dir res, una cosa que és complicada. Doncs Albert Vicenç, Emili Rosó, moltes gràcies per estar aquest vuitè debat de l'Estat de la Nació barcelonista. Heu estat bé aquí, Albert Botarena, l'heu dinat bé? Perfecte. Molt bé, dinat molt bé, ha estat fantàstic. Agraïm molt tot i espero que... Mira, m'ha fet il·lusió perquè estava tan en el fons. Soc un aficionat de peu que s'ho mira tot des de... Aficionat de peu que ha estat 5 anys vicepresident primer del Barça, Cuidado. Bueno. No, però quan deixes això, t'allunyes una mica però no deixes de ser del Barça. Vull dir, jo ara... Friso perquè guanyem el Paris Saint-Germain, també t'ho dic, I Dormo, no jo el que sí que et dic és que veig els partits justament perquè he sigut directiu i els resultats et feien patir molt. Ara em vaig a dormir. És una cosa que no em passava bé abans de ser directiu. Ara, si les coses van molt malament, me'n vaig a dormir tranquil. Que és una cosa que si hi ha alguna cosa de bo que m'ha passat és que aquell neguit
postpartit de la derrota, una mica ja l'he apaivagat. Bueno, suposo que ens ho prenem una mica més de filosofia, no? Només oci i entreteniment, ara. Sí, sí. Doncs gràcies a tots dos per ser-hi. Vale. I gràcies a l'Abel Poterrenal per haver acollit aquest debat. Moltes gràcies. Sí.